Ja som guanyadors perquè esteu projecte piminer, ja som guanyadors perquè heu posat una llavor d'un projecte que canviarà les vostres vides. mSchools Productions. Hi ha molta gent jove que té moltes idees i no es veu capaç de desenvolupar-la. Llavors, gràcies a aquest projecte, hem pogut desenvolupar una idea que va sorgir d'una classe. mSchools és un projecte, és una iniciativa de Mobile World Capital molt important. Mobile World Capital pretén fer servir la tecnologia mòbil per transformar la societat. I mSchools precisament comença des de les bases de la societat, que són els nens. The Ayuntamiento de Barcelona, GSMA, and the Generalitat de Catalunya are all focused, coming together, working towards this one single goal. It's been a fantastic experience. El projecte mSchools ha representat pel Departament d'Ensenyament continuar amb la línia d'innovació educativa, amb les tecnologies de la informació. Pensaven que seria molt difícil fer una aplicació, però quan t'hi poses i li fiques dedicació, és fins i tot divertit. Crec que una assignatura que ha sigut molt instructiva, tant per ells, una motivació, una cosa diferent, en què ells han vist com anaven marcant en molts moments la seva pauta de treball. I per nosaltres, engrescador en quan veus que l'alumnat hi gaudeix fent-ho, no? Però que necessita una recepta que sigui bona, que es faci en poc temps i que sigui fàcil de fer. Si obres aquesta aplicació, se t'obre un mapa i et diuen les dades que estan més a prop. És un tast del que serà el dia de demà, la vida quotidiana, que comptarà amb molts instruments tecnològics que li ajudaran a tenir una vida de més qualitat a la ciutadania. The beginning of a new dawn, a new era in teaching kids the value of learning how to program and learning something that maybe they wouldn't have learned in their normal education process.